La coordinació sociosanitària és l'eix central del 4th Congrés Internacional de Dependència i Qualitat de Vida que se celebra durant 2 dies a Barcelona, una trobada organitzada per la Fundació Edat i Vida i que reuneix professionals de la sanitat i l'atenció social a les persones tant del sector públic com del privat. L'envelliment de la població, la cronicitat de les malalties i la crisi han provocat que sigui necessari replantejar els models vigents, tal com es recorda des de l'entitat organitzadora. En España, dentro de 40 años, habrá 15 millones de personas que tendrán más de 64 años. En el ámbito de la salud, es prioritario reflexionar sobre el modelo de atención que tenemos y dar respuesta a las necesidades sociales y sanitarias de los enfermos crónicos y las personas en situación de dependencia, con servicios de calidad, eficaces e integrados en un modelo de atención sostenible en el tiempo, que sitúa a la persona en el centro. Així s'aposta per una reorganització de les estades de llarga i mitja durada en hospitals, per definir els perfils d'atenció i per establir una cartera de serveis. A més, tal com ha recordat l'alcalde Xavier Trias, també cal apostar per la col·laboració público-privada. Ha de quedar claro, ¿no? Pues, ¿quién planifica? ¿Quién financia? Y hemos de tener muy claro quién puede proveer los servicios y que es bueno abrir la provisión de servicios a distintas entidades, siempre haciendo esto sostenible y haciendo que la competencia no genere una situación de mayor gasto. L'alcalde també ha destacat que el gran problema actual és l'atur i que cal confiar en sectors com el de l'atenció social, capaços de generar riquesa i llocs de treball. Per la seva banda, la ministra de Sanitat, Ana Mato, s'ha mostrat oberta al diàleg amb les comunitats autònomes i els agents relacionats amb l'atenció a les persones grans i dependents, per tal de configurar un espai sociosanitari comú. Nuestro objetivo no es otro que garantizar el acceso a una atención integral, de calidad, en condiciones de igualdad a todos los ciudadanos y en cualquier parte del territorio nacional, sempre en el marco d'un model flexible i d'un model sostenible. A més de debatre sobre el desenvolupament de l'atenció sociosanitària a Espanya, en el Congrés s'analitzaran altres models, així com aspectes concrets com l'alimentació o els productes sanitaris.